Hola, nois i noies! Seguint amb el tema que vam encetar l'altre dia, seguirem parlant dels serveis, principalment els privats. L'altre dia vam començar amb el comerç, avui seguim amb el que seria, per exemple, els transports, entre d'altres. Què és això del servei de transports? Bé, dintre del que seria el món dels transports, ens trobem diferents tipus, que ja els coneixeu. Això no té cap mena de secret. Per un costat els terrestres, per l'altre costat els aeris i per l'altre costat els navals. No hi ha cap element que sigui innovador en aquest sentit. Sí que us puc dir que tot aquell que està vinculat en els tipus de transport seran treballadors d'aquest sector. També us he de dir que els transports necessiten d'unes infraestructures molt concretes. I per això, doncs, d'una manera o altra, representen un element amb un extraordinari valor. I fins i tot podríem dir que un valor estratègic per a qualsevol país. Per exemple, els transports aeris necessiten d'aeroports. Els transports navals necessiten de ports. Els transports terrestres necessiten carreteres. A part d'aquestes infraestructures, hi ha unes altres que formen part també del context. Són els que nosaltres anomenem nodes, línies o sistemes intermodals. Què són els nodes? Els nodes són nuclis als quals distribueixen els transports. És a dir, un node aeri seria un punt en el qual molts dels aeroports de tota Europa es dirigeixen per poder fer el seu camí conseqüent cap a altres rutes. Per exemple, l'aeroport de Frankfurt ens porta directament a arribar a altres punts o destinacions on els aeroports d'altres països no poden o no tenen contacte o línia directa. Què és una línia? Una línia és una ruta fixa que es produeix entre un punt i un altre. Per exemple, en el que seria ports, la ruta des de Barcelona fins a Mallorca. O en el que seria els transports aeris des d'un punt concret, com per exemple Barcelona, a Madrid. O a nivell internacional exactament el mateix. Això seria una línia. En el que serien transports terrestres, per exemple, la línia de metro, que et porta a diferents punts fixes, sempre són els mateixos. Igual passa amb els autocars, etc. I per últim, què és un sistema intermodal? Un sistema intermodal és el que connexiona no només un tipus de transport, sinó diversos tipus de transport, per poder arribar des d'un punt a un altre. Continuant amb el sector serveis privats, i molt relacionat amb l'anterior, ens trobem el de lleure i turisme. Aquest sector de lleure i turisme, és a dir, d'oci en general, són serveis relacionats amb la cultura, com poden ser cinemes, teatres, museus privats, serveis relacionats amb l'hostaleria, és a dir, bars, restaurants, hotels, i serveis relacionats amb salut corporal i els esports, com poden ser gimnasos, centres de ioga, etc. La indústria del turisme és una de les indústries més importants del nostre país. Espanya és la tercera potència mundial i Catalunya s'endú d'aquesta tercera potència mundial el 25% del turisme. És a dir, Catalunya podria ser per ella mateixa una potència mundial. Podem diferenciar clarament dos tipus de turisme: el turisme nacional i el turisme internacional. El turisme nacional és aquell que està format per aquelles persones que es desplacen d'un lloc a un altre dintre del seu propi país. En canvi, el turisme internacional, com ja deveu entendre, és el desplaçament de les persones que es produeixen d'un país a un altre. Tant un tipus com l'altre generen molts beneficis, principalment a l'hostaleria i a tota la indústria en general de l'oci. I als països
quan es tracta de turisme internacional, perquè aporten una gran quantitat de divises. Quins són els factors que impulsen el desenvolupament del turisme? Per un costat, l'augment del nivell de vida. Una bona part de la població actual occidental, principalment dels països rics, es pot permetre el luxe de poder viatjar o de poder disposar d'un temps per fer vacances. Per tant, l'altre és el temps, poder deixar de treballar, perquè la seva població té els mitjans, el nivell de vida per poder-ho fer. El segon factor seria les millores en els transports i les comunicacions. Gràcies a un augment de la xarxa de transports, ha fet que fins i tot sigui més econòmic desplaçar-se d'un punt a un altre que anys enrere. Les comunicacions també han millorat molt i han permès que en un moment determinat una persona pugui assolir o contractar un servei a distància. El tercer factor seria l'ampliació de l'oferta d'allotjaments i companyies especialitzades. No fa gaires anys ens trobàvem que hi havia molts punts de destinació on els allotjaments eren escassos. En alguns països el fet d'allotjar-se era complicat, però tot això ha canviat moltíssim.